Soc la presidenta de la plataforma d'associacions de familiars de víctimes de franquisme de les fosses de Paterna, on engloba la majoria de les associacions i actualment som unes 700 persones, 700 famílies des del 2238 assassinats així en Paterna. La meva vinculació així en Paterna és des que vaig néixer. El recorde sempre, tots els 1 de novembre, vindré així en la meva família, amb la meva iaia i els meus pares i les meves germanes. Nosaltres tenim fotografies de quan ma abuela venia, de quan ma mare era xicoteta, tenia 4 anys, i ja tenim una fotografia que és molt bonica, datada del 1942 o així, on estan totes les viudes vestides de dol, les huérfanes, i és una fotografia que nosaltres ara seguim continuant fent-la en les següents generacions. Ens hem ficat en la mateixa postura, en ma mare i totes les netes. Elles, les nostres iaies, són les que cuidaven aquest lloc, perquè al final això era un forat franquista on es van soterrar. I elles, poquet a poquet, venien i en els seus pocs diners que tenien vam donar-li la forma d'un soterrament normal, per dir-ho d'alguna manera. Portaven les floretes, portaven les fotografies dels seus homes, i agafant dinerets van ficar uns taulellets que són així simbòlics d'ací del cementeri de Paterna, on ficava el nom, l'edat, la professió i d'on eren, perquè era com un acte de rebel·lió, diguem que ells no eren d'ací de Paterna, sinó que eren d'uns altres llocs. Això, poquet a poquet, elles varen donar-li la forma de cementeri normal. I ja ens han contat també que, clar, anava passant el temps, ahir se calava l'aigua, perquè així quan plovia plou prou, i s'anava filtrant l'aigua per dins. Entonces ja en els anys 70, 80, no sé molt bé, varen tornar, diguem, una dona que era monja, una filla que era monja, tenia dinerets, i entonces va poder pagar una llosa negra de màrmol gran, i ahir varen ficar els noms de 13. El que ja no sabem per què eren noms de 13, perquè nosaltres quan la vam exhumar, en el 2020, esperàvem 13 homes. I quan l'empresa d'arqueologia Arqueoantro estava exhumant, ja havíem tret els 13, va fer una cata i entonces ens van cridar que hi havia més. Hi havia 4 homes més baix. I aquests 4 homes no tenim el nom, no tenim ninguna identificació d'ells. El nostre iaio està en el seu poble, en Meliana, en la meva iaia, però això anem a continuar vindre i a mantenir l'espai de la memòria. Per això ens han unit un poc la plataforma, perquè la plataforma a banda de, l'objectiu és dur a terme les exhumacions i portar els iaios a casa, o a les iaies, perquè tenim 21 dones. Volem mantenir aquest espai de la memòria, igual que hem dissenyat l'espai del memorial. El memorial on farem un homenatge als 2238, on estaran els seus noms, on estaran inhumats les persones que no han pogut ser identificades i inhumats també les persones que les seues famílies vulguin que estiguen així, perquè hi ha famílies que la seva decisió, el seu desig és que estiguen en els seus companys, encara no estan en el forat franquista, però estan en un espai on hem pogut ja treure-los a la llum, on hem pogut les famílies, la societat en general, després de 80 i pico d'anys, restituir tot això.